gràcies, molt amables. Moltes gràcies. Ja el sentiu, el públic que avui ens acompanya està format per gent que fa trampes als exàmens. Aquí els teniu. Guaita'ls. I es pensen que dissimulen, saps que no els veurem. Sisplau, deixeu de copiar i aplaudiu. Aplaudiu. Va, que estem fent un programa. Bé, de fet, comencem ara el Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i estic pensant que si fos caníbal em menjaria la duquessa d'Alba. Sí, senyor, perquè diuen que té moltíssimes propietats. Coneguem els 3 concursants d'avui. Són ells... El primer concursant porta 2 programes amb nosaltres i 310 euros. Des de l'Ametlla del Vallès, Rubén Tresserras. A la segona concursant li encanta anar en tren. És tot un miracle que hagi arribat a l'hora. De Barcelona, Montserrat Campoy. I el tercer concursant vol guanyar el pot per celebrar alguna cosa, que fa temps que no celebra res. És Periquito, de Sabadell, Alexis Morales. Rubén, Montse, Alexis, benvinguts al Gran Dictat d'avui. Vosaltres sou els 3 concursants escollits. Us he de recordar el pot, la pasta que us podeu endur. Avui, al Gran Dictat, hi ha en joc 41.845 euros, el que cobra per paraula en un doblatge el Constantino Romero. Comencem a jugar a l'altra definició, va. Deixo anar una definició. El concursant que pitgi el polsador m'ha de dir la paraula que s'hi amaga al darrere. 10 punts si ho feu bé, d'acord? I n'hi ha 120 per repartir, vull dir que aquí podeu pescar-ne força. Rubén, Montse i Alexis, preparats? Doncs som-hi. Els primers 10 punts en joc per la definició. Senyor que fuma porros, camina descalç i defensa l'amor lliure, amb la H, 5 lletres. Rubén. Hippie. Hippie, correcte. Ho és el Cristiano Ronaldo que es pentina sempre abans de sortir al camp, amb la P, 8 lletres. Montse. No. No. Doncs rebotarem, Alexis. Presumit. Presumit, correcte. Lloc elevat on s'hi va per oferir un sacrifici o per contraure matrimoni, amb la A, 5 lletres. Montse. Montse? Altar. Altar, correcte. Test que en un procés de selecció de personal vol esbrinar si estàs com un llum, amb la P, 11 lletres. Alexis? Psicotècnic. Psicotècnic, correcte. Habitació on es pot jugar un tipus determinat de futbol, amb la S, 4 lletres. Alexis? Sala. Sala, futbol sala, correcte. Home jove que es deixa mantenir per una dona que podria ser la seva mare o àvia, amb la G, 6 lletres. Rubén? Gigoló. Gigoló, correcte. Competició de velocitat amb què es lucren els taxistes, amb la C, 7 lletres. Montse? Carrera. Carrera, correcte. Pica enganxada a la paret on els homes hi canvien l'aigua del canari, amb la U, 7 lletres. Alexis? Urinal. No és correcte. Rubén? Urinari. Urinari, correcte. Ho pot ser un tren, un licor o un perfum quan té les proporcions molt reduïdes, amb la M, 9 lletres. Amb la M, 9 lletres. Tren. Rubén. Maqueta. Com? Maqueta. No. Falten lletres aquí, Montse. No? Doncs rebotarem, Alexis. No ho sé. Miniatura. Miniatura. Recipient de metall amb mànec que es fa picar en algunes protestes, amb la C, 9 lletres. Alexis? Cassola. No. Falten lletres, Rubén. No ho sé. No? Doncs rebot, Montse. No ho sé tampoc. Casserola. Casserola. Turonet que va presidir la Generalitat durant 23 anys, amb la P, 5 lletres. Turonet. Rubén. Pujol. Pujol, correcte. I l'última, raça de gos petit, molt pelut i amb el morro aixafat, que menja arròs 3 delícies, amb la P, 8 lletres. Rubén. Pequinès. Pequinès, correcte. Pequinès. Doncs gràcies al pequinès, el Rubén ha sumat els últims 10 punts en joc. De moment, així estan els marcadors. 50 punts al Rubén al capdavant, la Montse 20, 30 l'Alexis. Arribem a la frase desfeta, aquesta frase desordenadíssima que el Rubén haurà d'ordenar. Bé, el Rubén i la resta de concursants. Tens 40 segons per fer-ho, 20 punts en joc. Atenció, Rubén, la frase que t'ha tocat avui és del Charles Schulz, dibuixant d'historietes nord-americà, el pare de Charlie Brown. Atenció a la frase.
Xocolata en tant però fa mal és amor, de tant una mica de tot el que no necessites. Temps. Frase de Charles Schulz. Tot el que necessites, anem bé, és amor. Coma, i puntualitza aquí, el senyor Schulz. Tot el que necessites és amor, però una mica de xocolata... Ah, però si ja el tens. Clar. Sí, senyor, 20 punts. Tot el que necessites és amor, però una mica de xocolata de tant en tant no fa mal. 20 punts pel Rubén. Gràcies, Rubén. Endavant, Montse. Vinga, seu còmodament a la nostra butaca. Montse, per tu tinc una frase d'un jugador, exjugador de bàsquet, va jugar a la NBA fins i tot, Vlade Divac. Atenció a la frase de Vlade Divac. Diu, cervell, pes i informació tenim fent vells, el guanyem molta més quan ens... Per què? Temps. Vinga, som-hi. Frase d'en Vlade Divac, d'origen iugoslau amb la selecció, i va guanyar la plata als Jocs Olímpics del 1988 i de 1996, aquest home. Va arribar a jugar als Lakers. Quan ens fem vells... Va, ha costat començar, però... Vinga. Va, Montse. Que s'acaba el temps, Quan ens fem vells guanyem pes. Ai, a mitges, te la resol jo. Quan ens fem vells guanyem pes perquè tenim molta més informació al cervell. Llàstima, Montse. Gràcies de tota manera. I ara és temps per l'Alexis. Alexis, frase per tu de Joan Rivers, actriu i còmica nord-americana. Aquesta és la seva frase. Tornar a fer plats i fasllits 6 mesos no suporto de casa, rentes o has de les feines al cap de temps. Aquesta dona que veieu aquí a la foto és molt coneguda per les seves constants operacions estètiques. No ho haguéssiu dit mai. Jo diria que s'ha fet el nas. No suporto les feines de casa, 2 punts. I ara s'explica la Joan Rivers. Diu, fas llits, coma. Fas llits, coma. Fas llits, rentes. Rentes plats. Ai, Alexis. S'acaba el temps. Doncs mira, a 3 peces ens hem quedat d'acabar el trencaclosques. No suporto les feines de casa. Fas llits, rentes plats, i al cap de 6 mesos ho has de tornar a fer. Aquesta era la frase, Alexis. Llàstima. I ara arriba la tercera prova. Jugueu amb nosaltres a la paraula amagada? Va, que aquesta també podeu jugar des de casa vosaltres. Una paraula, combinem les lletres i en surt una de nova. Aquesta és la mecànica senzilla d'aquesta prova. 1 minut per cadascun de vosaltres i 4 anagrames per fer. D'acord? Començo amb tu, Rubén. Molta sort. Gràcies. El primer anagrama pel Rubén. Diu, estoc, part sexy del vestit que treu mirades. Escot. Escot, correcte. Figuer, l'arbre que dona figues. Pot ser antinuclear, diu la pista. Figuer. Refugi. El refugi antinuclear, sí senyor. Doncs anagrama de catarisme, no donar abastament. Fem el següent. Va, el següent. Anagrama de destresa, quan tot va molt malament. Desastre. Desastre, correcte. Doncs de moment tu vas bé, De moment. 3 de 4. Va, anem a pel quart. Catarisme, C-A-T-A-R-I-S-M-E. Aquestes són les lletres Catarisme. que formen la paraula que busquem. No donar abastament. Algú que no dona abastament, que no dona generosament, és algú que no donar abastament. Escatimar. Escatimar era el verb. El verb amagat, en aquest cas. Doncs 3 de 4, Rubén. 3 de 4, 60 punts més per tu. Bé, anem bé. Montse,
El teu torn. Vinga, sort també per la Montse. El primer, anagrama de Siris. Situació econòmica actual. Crisis. No. Crisi. Crisi. Posaves una S al final, no? Anagrama de reduït. En sap de tot i molt. Reduït. Següent. El següent, anagrama de curiosament. Pròpia de les dones. Diu la pista. Pròpia de les dones. És tan pròpia de les dones que els homes no ho tenim, això. Següent. El següent, bestiam. Conjunt de bèsties, bestiam. El contrari d'embriac. Embriac. Embriac. Bestiam. Doncs busquem l'antònim. El contrari d'embriac. Què, no? No. Vols passar al següent? Sí. Va, tornem a veure el reduït. En sap de tot i molt. Algú que en sap de tot. Erudit. Erudit. Era la paraula amagada darrere de reduït. I ens quedava aquí, curiosament, pròpia de les dones, menstruació. Ostres. Menstruació era l'altra paraula amagada i la que ens quedava, bestiam, al contrari d'embriac, és abstemi. Abstemi. Doncs bé, Montse, n'has fet una, per tant, 20 puntets més per tu. I ara és el torn de l'Alexis. Molta sort, Alexis, també. Merci. Vinga, som-hi. Comença a comptar el temps. El primer, anagrama d'atur, tall profund en una part del cos. Trau. Un trau, sí senyor. Anagrama d'atòmic, saludar algú quan se'n va. Comiat. Comiat, correcte. Anagrama de restada, lloc elevat on s'hi puja per declarar. Estrat. Estrada. Estrada, ara sí. Doncs va, més de mig minut per resoldre aquest. Dalmació, que vol dir matar un soldat de cada 10. Doncs l'anagrama de dalmació. Busquem l'anagrama de dalmació que correspon amb aquesta pista, que és digna de ser imitada. Digna de ser imitada. Per tant, busquem una paraula en femení. Digna de ser imitada. Una persona digna de ser imitada, una persona... No hi cap. Per fer diverses imitacions necessites un model. Modèlica, que és digna de ser imitada. Doncs aquesta no ha entrat, Alexis, però l'Alexis riu perquè, Déu-n'hi-do, se n'endú 3 de 4, per tant, 60 punts per ell. I ja que parlem de punts, és hora de fer un cop d'ull als marcadors. Veurem quants en tenen. De moment, el Rubén, 130 al capdavant, 40 la Montse, 90 l'Alexis. Vols sortir a la tele sense necessitat d'anar-te'n al llit amb un torero? És molt fàcil. Vine de públic al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Teniu un Android, voleu jugar al Gran Dictat amb el vostre telèfon? Doncs baixeu-vos l'aplicació del Gran Dictat d'internet, instal·leu-la i ja podreu jugar. Rubén, hi jugaves tu Sí. amb aquest joc? Guaita, quines ulleres. Les ulleres oficials del lletra. Ai, que em cau el bolígraf. Ulleres per tu, bolígraf per mi. Col·loca-te-les perquè hauràs de lletrejar totes les paraules que puguis. Hi ha un temps límit, evidentment, 60 segons. D'acord? 10 punts, cada paraula que jo vagi dictant. La teva primera paraula, el lletra del Rubén, comença amb premsa. P-R-E-M-S-A. Correcte, rebuda. R-E-B-U-D-A. Correcte, aviador. A-B-I-A-D-O-R. Correcte, làpida. L-A amb accent P-I-D-A. Correcte, agilitat. A-G-I-L-I-T-A-T. Correcte, donada. D-O-N-A-D-A. Correcte, còpia. C-O amb accent obert P-I-A. Correcte, olivaci. O-L-I-B-A amb accent No, torna-hi, olivaci. O-L-I-B-A-C-I. Correcte, festeig. F-E-S-T-E-I-G. Correcte, malament. M-A-L-A-M-E-N-T.
D-E-C-O-A-M-E-N-T. Correcte, decoració. D-E-C-O-R-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte, nou casat. N-O-U-C-A-C. No, torna-hi, nou casat. Temps, aquesta no entra, Rubén, però n'has fet 11, 110 punts més per tu. Molt bé. Endavant, Montse. Vinga. Posa't les ulleres. I atenció a la primera paraula que va dins d'un poema. El poema d'avui diu així. Et pren tots els calés i no és cap carterista. La teva primera paraula és dentista. D-E-N-T-I-S-T-A. Correcte, cangur. C-A-N-G-U-R. Correcte, lactosa. L-A-C-T-O-S-A. Correcte, fangós. F-A-N-G-O accent tancat S. Correcte, tesina. T-E-S-I-N-A. Correcte, activable. A-C-T-I-B-A-B-L-E. Correcte, enfadós. E-N-F-A-D-O accent tancat S. Correcte, obrador. O-B-R-A-D-O-R. Correcte, ciutadella. C-I-U-T-A-D-E-L-L-A. Correcte, islamista. I-S-L-A-M-I-S-T-A. Correcte, declaració. D-E-C-L-A-C-I. No, torna-hi, declaració. D-E-C-L-A-R-A-C-I-O accent tancat. Correcte, correcte, ha entrat. Ha entrat aquesta declaració i la Montse, que n'ha fet 11. 110 punts també, com el Rubén. Doncs temps ara per l'Alexis. Alexis, preparat? Tinc 60 segons també per tu i molts punts en joc. Endavant, Alexis. El teu primer mot a lletrejar és compra. C-O-M-P-R-A. Correcte, element. L-A-M-E-N-T. Correcte, ítem. I amb accent T-E-M. Correcte, retirada. R-E-T-I-R-A-D-A. Correcte, turbant. T-U-R-B-A-N-T. Correcte, ocelleria. O-S-O-C-E-L-L-A. No, torna-hi, ocelleria. O-C-E-L-L-A. No, torna-hi, ocelleria. O-C-E-L-L-E. R-E-I. No, torna-hi, ocelleria. O-C-E-L-L-E. Sí? Ocelleria. R-I-A. Correcte, etíop. E-T-I amb accent O-P. Correcte, ufana. O-F... No, torna-hi. H-O... No, torna-hi, ufana. U-F-A-N-A. Correcte, oposable. O-P-O-S-A-B-L-E. Temps, aquesta no entra. Però l'Alexis n'ha fet 8, per tant, 80 punts per tu, Alexis. Endavant. Veniu. Us reclamo la vostra presència i, de fet, reclamaré també l'absència d'un de vosaltres perquè haurà de marxar. Qui menys punts hagi acumulat fins a aquest punt del programa. Atenció, sisplau, fem un cop d'ull. Aquest marcador final. I aquí ho veureu, 240, 170 i 150 punts. Doncs ens deixa la Montse amb 150 puntets. Montse, de tota manera, moltes gràcies per haver vingut al Gran Dictat a jugar i gràcies també per encaixar el regal que t'enduràs. Quin regal s'endú la Montse? Doncs ara ho sabrem. La Montse s'endú cap a casa. Atenció, obriu el taló. Aquest rellotge d'última generació. Sí, Montse, no faci aquesta cara, dona. Està bé, està bé, està bé. Doncs bé, Montse, moltes gràcies. La Montse que se'n va. I jo em quedo amb el Rubén i l'Alexis, els dos finalistes del Gran Dictat d'avui. Som-hi! Molta atenció, si us plau, perquè avui estem jugant per 41.845 euros. Això és el que s'endurà el concursant que escrigui correctament les 15 paraules del Gran Dictat d'avui, i això avui ho podria fer tant el Rubén com l'Alexis. Aquí els teniu. Què us puc dir del Rubén? Doncs del Rubén Tresserras us puc dir que ve de l'Ametlla del Vallès i que du
2 programes amb nosaltres, aquest és el segon, i que du, de moment, 310 euros. Doncs bé, el Rubén avui jugarà contra l'Alexis. Aquí el teniu. Alexis Morales, de Sabadell, fan de l'Espanyol. Así es. Li agrada el futbol. I mestre d'educació infantil. Important, això, també. Doncs bé, Alexis, Rubén, molta sort a tots dos, perquè aquí comença el gran dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és... que maca. Amor. Amor. El que sentiu tots dos cap a mi, ho sé. No ens ho hem dit, no cal. Només mirant-vos. La següent, notari. Primer és l'amor, després ve el notari. Sí. Bé també. Electritzant, que comunica electricitat. Electritzant. La tercera, bé també. Tros de paper o cartó enrotllat en forma cònica. Cucurull. Cucurull. Cucurull de castanyes, per exemple, ple de castanyes. Cucurull. 4 de 4. Totes les vocals eren us. I la cinquena, regressió. Regressió. El procés inconscient mitjançant el qual l'individu torna a una etapa anterior del seu desenvolupament. Regressió. Doble S, accent tancat a la O. Doncs us he de dir que hem passat ja al primer nivell. Respireu, perquè en dueu 5 de 5. I ara poseu-vos nerviosos, perquè teniu 41.845 euros esperant-vos. I poseu-vos encara un pèl més nerviosos, perquè ara ho complicarem una mica més. Passem al segon nivell, 4 paraules. 25 euros per paraula ben escrita. La primera és sodomia. Sodomia. Llegiré la definició com si res. Pràctica del coit anal, especialment entre homes. Aquesta què? Doncs, per culpa de la sodomia, un de vosaltres perd 41.845 euros. I això fa mal. Distribuïdor. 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 La setena paraula del gran dictat d'avui. I la setena fa perdre el pot a l'únic que encara el tenia. Distribuïdor. Empateu, torneu a empatar, ara a 100 euros. Tripijoc. Maniobra poc neta per aconseguir un objectiu determinat. Tripijoc. Bé, aquesta. I l'última, del segon nivell. Passavolant. Passavolant. Una persona que no fa sinó passar, sense fer estada. Bé, la novena. Doncs empateu aquest cop a 150. 150 euros, 9 paraules dictades, 8 encerts. Passarem al tercer nivell, 3 paraules. 75 euros cadascuna d'elles. La primera és una màquina tipogràfica. Minerva. Minerva. Serveix per fer petits treballs d'impremta com targetes o rebuts.
i l'heu escrita en B baixa. Per què no en B? Doncs perquè molt sàviament sabíeu que anava en B baixa. 75 euros més per tots dos. El següent 75 en joc per unes ulleres que se subjecten al nas per mitjà d'una molla que el pinça. Pinçanàs. Pinçanàs. Aquesta què? Pinçanàs. La tenim? Quines cares. Doncs resoldrem. Pinçanàs. Això no anava amb guionet. I duia un accent a l'última. Rubén, la tenies. L'has corregit. I de pinçanàs m'has posat pinçanes. Fixeu-vos-hi en la pronúncia. I un cop tingueu escrita la paraula, pronuncieu-la vosaltres, no en veu alta, òbviament. Bé, seguim. Ens en queda una, al tercer nivell, que és clepsidra. Clepsidra, instrument per mesurar el temps. Un instrument per mesurar el temps que es diu clepsidra. Clepsidra. I això què? Tots dos l'heu escrita igual? Ah, no, hi ha diferències. Us la lletrejo. C-L-E-P-S-I-D-R-A. Acabava amb una... Tots dos l'heu fet acabar amb B. Doncs fi del tercer nivell. Segueix l'empat. 225 euros, ara. Però a partir d'ara en venen dues que en valen 150, les del quart nivell. Cadascuna 150 euros. La primera, musicida. Musicida. Us llegeixo la definició, que us donarà pistes. Musicida, dit de les substàncies químiques emprades per eliminar les mosques. Musicida. I aquesta què? 150 euros en joc. M-U-S C-I-D-A. Musicida. Un de vosaltres per una lletra. Doncs el següent 150 en joc. Per la paraula ensiforme. Ensiforme, que té forma d'espasa. Ensiforme. Tots dos l'escriviu igual. L'escriviu igual i feu bé, perquè està ben escrita. I tots dos us embutxaqueu 150 euros més. Però només pot guanyar un, el gran dictat final. I ara mateix empatem. Empatem exactament a 375 euros. Veurem si això es desempata. De fet, ho hem de desempatar. A l'últim nivell, el cinquè. €300 si l'escriviu bé. Pot ser la paraula del desempat. És el nom d'alguns arbustos caducifolis, conreats en jardineria. Aquests arbustos, el nom d'alguns d'aquests arbustos és Deutzia. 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 Us dono una segona pista. El nom
ve del botànic holandès Johan van der Deutz. Deutzia. Ho tenim bastant diferent l'un de l'altre, l'heu escrita. Era complicada, però us he d'informar que aquesta paraula, la quinzena, desfà l'empat. Un de vosaltres s'ha endut 300 euros gràcies a aquesta paraula. Complicadeta, Deutzia. Començava amb una D i acabava amb U-D-Z-I-A. I passava alguna cosa entre la D i la U. Doncs bé, un de vosaltres l'ha escrita bé. El concursant que ha escrit bé Deutzia ha desfet l'empat i per tant s'emporta el programa d'avui. És el Rubén, 675 euros. S'emporta gràcies a Deutzia. Ja en du 985 i el Rubén tornarà al pròxim Gran Dictat. Aquí, a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Molt bé, molt bé. Espectacular. Amb accent obert a la E. Com ho ha sabut? Intuïció. No ha fet cas.